de les nostres terres, es troba a la comarca de l'Horta, la més poblada de la Comunitat Valenciana. Nombrosos municipis, entre ells este de Torrent, rodegen la capital. Es tracta de pobles que han experimentat un gran creixement demogràfic durant els últims anys. Al cap d'ells es troba Torrent, el segon en augment de població després de València. Tan sols entre 1950 i 1970, Torrent rebé 23.750 nouvinguts. A l'actualitat, prop de 56.000 persones viuen ací, de les quals les tres quartes parts són immigrants o descendents d'immigrants. Alguns d'ells, en arribar, trobaren ocupació en la indústria que tingué fa uns anys el seu moment d'àlgid, quan importants fàbriques de xocolates, sabates, conserves vegetals, metall i moltes altres es trobaven a ple rendiment. Una gran diversificació industrial que avui continua, encara que amb més dificultats. L'agricultura, tant de secà com de regadiu, en la que en un temps tingué molta importància el raïm, és ara més variada, però en predomini del conreu de la taronja. En qualsevol cas, este sector dona ocupació a una part mínima dels torrentins. Es diu que els primers habitants d'esta populosa ciutat foren àrabs. Si bé al seu terme han estat trobats vestigis anteriors, com les restes de viles romanes, entre les que hi destaca la del Mas del Jutge, situat a 5 quilòmetres del casc urbà, junt al barranc de l'Horteta. Monedes, estructures d'habitacles i àmfores de l'època imperial, reconstruïdes ara pel laboratori existent a la Casa de la Cultura, donen testimoni de l'existència d'una important vila romana, al lloc on s'alçara un mas en l'edat mitjana i una església en el segle XVIII. També s'atribueix als àrabs la construcció de la torre que, al costat del mercat de Torrent, dona cos a la plaça. Efectivament, la tècnica utilitzada és musulmana, però les excavacions no han posat al descobert materials anteriors al segle XIII. Avui, la torre ha estat integrada en la ciutat, passant a ser un dels monuments històrics que la identifiquen. A més, altres construccions han estat assimilades, com l'església de Sant Lluís Beltran, que veiem al fons del carrer on es troba l'Ajuntament, erigida a començaments del segle XVII, en el que llavors era un descampat. Esta creu renaixentista marcava, al igual que altres existents al terme, els límits de la població, ara eixamplats. En acabar la Guerra Civil, fou instal·lada front a l'Església de l'Assumpció, mostra del gòtic valencià, construïda a finals del segle XVI i ampliada i retocada un segle després. Els carrers i les places del que fora l'antic nucli de Torrent s'han vist en pocs anys rodejats per vies, avingudes i edificacions que hagueren de construir-se per fer lloc a les persones arribades massivament a la ciutat. Resseguint esta avinguda, arribem al Mont del Vedat, zona especialment estimada pels torrentins i pels veïns de la ciutat de València. Vora estes pinedes i a la seva ombra s'alcen gran quantitat de cases on, en qualsevol època de l'any, acudixen milers de persones per oblidar la presència de l'asfalt, les presses i la rutina quotidiana.